Antoni Tàpies és un artista molt conegut, però poca gent sap que va dissenyar escenografies o que puntualment va fer d'actor. Quan vaig començar a investigar sobre aquest tema, hi havia molt poca bibliografia. Alguns llibres en parlaven, breument i de passada, sortien les fotografies d'alguns dels muntatges teatrals, però poques i sempre les mateixes. Semblava que pràcticament no n'havia quedat cap rastre. El teatre és un art efímer per naturalesa i les escenografies de Tàpies no van ser fetes per durar. Però a través d'una investigació gairebé detectivesca ha aparegut molt de material inèdit que ens permet descobrir com van ser aquestes intervencions. És interessant posar-les en relació amb obres coetànies en què Tàpies va fer servir els mateixos recursos plàstics. Tàpies va abordar el disseny escenogràfic no des de la perspectiva d'un escenògraf, sinó des de la d'un artista. Les seves escenografies no imitaven un interior o un exterior a la manera tradicional, sinó que evocaven un espai a partir dels materials i de les imatges que li eren pròpies. Les seves escenografies de les dècades de 1960 i 1970 se sumaven als intents de renovació del teatre català i als esforços per equiparar-se a l'escena europea. Les seves escenografies no sempre van ser enteses per part de la crítica i del públic, per trencadores i avantguardistes. A part dels dissenys escenogràfics, la relació de Tàpies amb el món de l'espectacle va anar més enllà. L'exposició també evoca la seva admiració pel compositor alemany Richard Wagner, l'interès per la màgia i la prestidigitació, la curiositat que sentia pel transformista italià Leopoldo Fregoli, el suport que va donar a la companyia de Puccinelli's La Claca i sí, fins i tot també fa referència a la seva breu faceta d'actor. Per exemple, són sorprenents les anomenades sessions de caligarisme, que és un terme brucià per definir una mena d'espectacles improvisats de cabaret, molt poètics i imaginatius, amb què s'acabaven algunes reunions d'amics a l'estudi de Modest Cuixart o a casa de Leopoldo Pomés, a Barcelona, a la dècada de 1950. Alexandre Cirici, que hi havia assistit, les descrivia d'aquesta manera. Tot hi era discutit. Escoltava molta música. Sovint, molt sovint, aquestes sessions es transformaven en una mena de happening de números personals, on Brossa feia una mena de prestidigitació el·líptica, Pomés números de tímid molt tímid o d'alcalde de poble aragonès. Pere Portabella feia unes meravelloses danses en què es rebolcava per terra en una escena d'amor dedicada a una ampolla de vi. Tàpies actuava poc. Quan ho feia, el seu paper predilecte era el d'un personatge espasmòdic i vociferant, amb el qual arribava a impressionar-nos fortament. Els seus crits inarticulats eren corprenedors. En tota l'exposició és molt visible l'actitud trencadora de Tàpies envers les formes de teatre convencionals. L'obra Taronja sobre decorat de teatre és paradigmàtica en aquest sentit. Tàpies utilitza un retall de decorat de paper d'aquells pintats pel Liceu i reaprofitats més tard pel teatre d'amateurs per plasmar-hi, amb el seu llenguatge característic, la seva visió de l'espai teatral.